Espacio ofrecido por Caja Rural Valencia. Caja Rural Valencia, entre amigos. L'oratge tendirà a millorar per fi a França i al nord d'Itàlia. A la península Ibèrica podem apreciar intervals de núvols mitjans o alts que avancen des de ponent. Alguns d'estos núvols entraran a la Comunitat Valenciana, però apenas arribaran a enterbolir el cel. A nit, les temperatures mínimes baixaren un poc. 12 graus tingueren a Castelló, 13 a Alacant i 14 a la ciutat de València. Avui, les temperatures màximes es quedaran en valors molt semblants als d'ahir, entre els 23 i els 24 graus. Lluirà el sol a tota la Comunitat Valenciana, només es veuran alguns núvols mitjans o alts que no arribaran a tapar el cel. El vent bufarà fluix de ponent i a partir de migdia es mouran brises a la costa, on les temperatures baixaran lleugerament. Mi sueldo y mi tranquilidad están en buenas manos. Cuenta nómina extra. Caja Rural Valencia.